Molt bon dia a totes i a tots i benvinguts a aquesta roda de premsa on presentarem la vintena edició del desfile solidari del Júcar, que tindrà lloc el pròxim dissabte 1 d'abril al centre de congressos. Per a presentar aquest desfile, avui m'acompanyen Héctor Bonillo, Iris Cáceres i Aida Martínez, membres del Júcar, i el senyor alcalde de la ciutat, José Benlloc. Eh, per a l'Ajuntament de Vilareal, el desfile d'aquest any és molt important i molt especial per dos raons. La primera, i la més evident, perquè aquest any estem d'aniversari. El desfile solidari de Júcar complís 20 anys. I la segona, perquè ja fa tres anys van presentar aquest mateix desfile i, malauradament, a causa de la pandèmia de la Covid-19, al voltant de 100 xiquets i xiquetes es van quedar a casa sense poder ensenyar a tota Vilareal el que van estar assajant mesos abans. Aquest any el desfile per fi és una realitat i, i ja li passei la paraula als vertaders protagonistes de l'acte i en representació del Júcar presentarà Héctor Bonillo. Bon dia. bon dia, tornem a fer la nostra vintena de desfilades aquest any, després de tres anys esperant i l'hem agafat amb moltíssimes ganes, vam deixar quasi tot preparat i aquest any ha sigut començar en gener ja a tope per a poder, per a poder complir aquest projecte que tenim des de Carir es van enviar la informació i es van dir aquest any anem a, eh, anem a, intentar arribar a, a una xifra important per a poder eh, enfortir l'educació en, en Timor-Leste. Allí el, el, les escoles eh, pràcticament no, no, donen, no donen a més. Els estan quasi 50 xiquets per classe i, en, i estan fent dues hores de classe i el nostre objectiu és, amb l'ajuda de les germanes de la Verge de Maria del Monte Carmelo, ajudar a enfortir aquesta educació primària amb la construcció d'una altra escola. El... Aquest projecte, el... sobretot el, el... el... fonamentem en... amb l'ajuda de molts patrocinadors, que aquest any hem de donar les gràcies tant a la Fundació com a Porcelana nostra per haver fet una gran aportació que ens ajuden moltíssim per al projecte. A dia d'avui hem superat la xifra ja dels 7.000 euros de... que, hem, que hem recaptat i estem buscant uns 12.000. Tot això ho podem aconseguir el dia de la desfilada, comprant les entrades allà en el punt del centre de congressos i també allà es pot ajudar doncs, amb bocadilles que farem, sopar, unes camisetes xoventxules de la que és la nostra temàtica aquest any, que vam començar ja fa tres anys i això ens va quedar ahir en l'aire. I no res, volíem donar les gràcies també tant a les tendes com a tots els patrocinadors, que aquest any han sigut més de 80, que amb la seva ajuda no podríem, no podríem fer tot això. I també, sobretot a les famílies, que moltes d'elles és la primera vegada que van, a, que van aixir en aquesta desfilada. Es trobaven en alguna cosa nova per als seus xiquets i també per als monitors i tota la família Carmelita, pues que hem anat poquet a poquet montar aquest projecte i, i tenim moltes ganes, ja queda res i estem en molta il·lusió de que tot molt bé.